I aquí al nostre país, els reis Felip i Letizia han rebut a Oviedo els guardonats amb els Premis Princesa d'Astúries 2017. Entre els premiats, els investigadors de les ones gravitacionals endins una investigació en què col·labora la Universitat de les Illes Balears. Al capdavant, la doctora Cintas. Completen els guardons l'Elusiers, la categoria de Comunicació i Humanitats, la Unió Europea, Premi Princesa d'Astúries de la Concòrdia, la Selecció Masculina de Rugby de Nova Zelanda, Premi d'Esports, i la Hispanic Society of America, de Cooperació Internacional, entre d'altres guardonats.